Benvinguts a La Corda Fluixa, un podcast sobre música, caos i equilibri, tot i que aquest últim no tant. Presentat per Jordi Vives i Marc Granger. Benvingudes i benvinguts a La Corda Fluixa. El programa d'avui fa setmanes que el tenim marcat a l'agenda i és que quan vam fer match amb ell a Instagram, en Marc es va començar a posar una mica nerviós perquè tot i que, per tranquil·litat de tots els que parlem amb ell cada dia, avui no ens visita en Guillem Gisbert a la taula, l'artista que tenim aquí és algú amb qui hem pogut gaudir d'una conversa que ha sigut pràcticament un superpodcast abans del podcast i, ei, ens ha encantat. Sigui com sigui, des de l'emoció d'en Marc o des de la meva emoció una mica més continguda, et prometem una cosa, avui no et farem sentir a la corda fluixa. Avui et sentiràs com al sofà de casa, entre col·legues, d'aquells que a partir d'ara també serem teus. Marc, què? Com es diu? Mira, Jordi, hi ha gent que es diu Eduardo, com el nostre amic i tècnic de so, hi ha gent que es fa dir Edu i després hi ha gent que decideix que el seu projecte musical es dirà Edu Edu. I això ja ens dona alguna pista. Avui tenim a la corda fluixa un artista que ha tret un disc que es diu L'harmonia de les esferes. Un títol modest, discret, tirant a humil, que només apel·la a una teoria cosmològica pitagòrica que diu que els planetes generen una música gairebé imperceptible mentre orbiten. Tot molt normal. Ell estudia musicologia, producció i gestió musical a l'Escola Superior de Música de Catalunya, a l'ESMUC. És a dir, no només fa cançons, sinó que probablement pot explicar-te per què t'agraden, en quin mode estan escrites i quina escola filosòfica hi ha darrere del pont. És aquell tipus d'artista que mentre tu estàs intentant no desafinar cantant Bad Bunny a la dutxa, ell està pensant en l'estructura formal, en l'herència del romanticisme alemany i en si la cadència final és valentia artística o una rendició emocional. I tot això ho fa amb una naturalitat bastant insultant. El disc nou no és un «Mira, mama, he fet uns temilles a casa», sinó que és un treball conceptual, cuidat, amb una coherència sonora molt clara. Hi ha sensibilitat, hi ha espai, hi ha detall, hi ha intenció. I sí, també és guitarrista de Gavin MP3, el projecte de Max Codinac, però avui no venim a parlar del seu currículum de LinkedIn musical, sinó que venim a parlar del seu cap i del seu univers. Perquè el que volem saber és això, com decideixes que el teu projecte es dirà com tu, repetit 2 vegades, i que la teva primera gran declaració serà, literal, l'ordre còsmic de l'univers. És anar molt fort ja de primeres? És ironia fina? O és que realment sent la música de les esferes mentre nosaltres, Jordi, amb prou feines memoritzem les lletres de les cançons? Avui tenim amb nosaltres un convidat que ens podrà explicar si l'harmonia existeix o és una mentida ben afinada, si estudiar musicologia et fa sentir millor músic o només més interessant a les cites, i què se sent quan Mercuri gira. Perquè avui ens acompanya Edu Santamaria, també conegut com Edu Edu. Molt bé, benvingut, Edu. Bon dia, bona nit, moltes gràcies. Bona nit, què tal? Com estàs? Molt bé, molt maca la presentació, la veritat. És bastant cert tot el que heu dit, vull dir... Sí, Sí, no, heu afinat bastant, soc el puto amo, soc molt llest, he descobert el secret de la música i ara, a més, soc tan simpàtic que el comparteixo amb tothom. Clar, és a dir, no només sóc interessant, sinó que també us semblo, no? Sí, clar, exacte. És això. No, 100%. Mira, Edu, aquí per començar fem una pregunta, una ronda de preguntes llampec, val? Perfecte. Perquè us volem conèixer i perquè creiem que aquestes coses ens ajuden una mica més a veure qui tenim aquí sobre la taula. Així que res, Marc, quan tu vulguis, tira. Lloc de naixement. Barcelona, jo. Vi o birra? L'accent. Vi. Bé. Cafè A no ser que sigui estrella. Ara. Res, perdó. Cafè o te? Cafè. Dolç o salat? Salat. Molt bé. Platja o muntanya? Platja. Primer record relacionat amb la música? Crec que és... La meva mare em posava com el... No sé si posaven a vosaltres també, el Baby Beethoven, el Baby Vivaldi, totes aquestes... Ah, sí, Ara enteneu. No. Lo típic que et posa la teva mare que diuen que va bé per desenvolupar el cervell, que és com música de compositors clàssics posada per nens petits. Vale. Bàsicament això. No. Jo potser perquè sóc més gran, però els meus pares crec que em van començar a posar Serrat i Sabina d'entrada, així. Llavors, no vaig tenir aquesta educació... No, però bueno, sí, és igual. Sí. Suspendre musicologia o que no entenguin el concepte del teu disc?
És que passa que ja he suspès musicologia més d'una assignatura, llavors realment no és una hipòtesi, és una realitat. He suspès musicologia, llavors això. Vale. Ja ho tenim, bé. Cantar o tocar un instrument? Cantar, més divertit. Cançó que t'hagués agradat composar. Hi ha una cançó de la Casa Azul, un gran grup, que es diu La Polinèsia Meridional, que és precisa, que de fet la tocàvem l'any passat, perquè s'assembla molt al que fem nosaltres, i la gent es pensava que era nostra, i llavors està espectacular. Llavors aquesta, la veritat. Escolteu-la. Encara anaven amb la cara tapada o ja era... No, era El Milky destapat, era el Milky Way, i ara sóc jo, perquè Ja me se l'he sabia. apropiat aquesta cançó, i ara és meva. Ja està. Lloc on et sents com a casa? A casa, la veritat. El millor lloc on em sento sempre. I mirant cap amunt, artista amb què t'agradaria col·laborar algun dia. Mirant molt cap amunt, hi ha un grup El francès... més amunt que tu vulguis. Hi ha un grup que el tinc tatuat, de fet, així, no sé si es veu ara, però aquest grup, que es diu l'Imperatrice, que és un grupàs de funk francès que em fliparia, perquè m'encanta el que fan, són uns genis. Olé. O sigui que l'Imperatrice. Molt bé, perfecte. Doncs pues escolta, si us sembla, ens endinsem ja en la tertulieta / entrevista i començarem per una així molt d'entrada, que és, estem en un moment on fer música implica molt més que fer cançons, implica xarxa, continguts constants, etc. Com ho vius tu? Molt malament, no. Ho visc bé. Bé, ho visc bé, és veritat. En el meu cas ho haig de fer jo tot, també és el que estudio, llavors no em puc queixar. Llavors, per aquesta part bé, és el que parlàvem abans una mica també. Ho viuria millor si tingués molts diners, però com no és el cas, doncs ho visc una mica més tristament. Sí que és veritat que ara per fer música emergentment has de fer una miqueta multitasking, i això té un punt que és molt desgastant, però crec que a mi el que més em frustra, i crec que és una miqueta sentiment general, és més una qüestió de recursos, de temps i de diners. Que al final no es veuen com recompensat de cap manera. Llavors és un pou sense fons, on tu vas invertint hores, vas invertint diners, idees, i no tens cap garantia de que es tornin de cap manera. Al final, fer música és un privilegi, però tu quan estudies una carrera més normativa tens una miqueta més assegurat que hi haurà com una repercussió mínima del que estàs fent. Llavors és una mica com... Pues això, frustrant, no? Perquè dius tu en plan, hòstia, crec que acabo de fer, com dieu vosaltres, una puta obra d'art perquè sóc un geni meravellós. Això és mentida. No. I ningú ho veu. Clar. I llavors jo em frustro perquè dic, sóc un geni incomprès, no? I ja està. Però no, és frustrant una mica, la veritat. Bueno, d'aquí també ve una mica la següent pregunta, que creus que avui dia, a part de músic, per exemple, has de ser creador de contingut per triomfar? 100%. Sí. O sigui, vull dir, és que no hi ha altra, perquè crec que la gent fins i tot que vol anar, que no és creador de contingut, és una manera de crear contingut en si mateixa. I és que si no, doncs és que no hi ha manera que et vegin. Vull dir, són les noves normes del joc i són molt beneficioses en alguns sentits. A mi la veritat és que no m'agraden gaire, però perquè jo no m'entenc gaire. Però crec que la gent que li va bé s'aprofita molt d'això. I dins d'aquest context d'artistes emergents, creus que, i amb aquestes noves regles del joc que comentaves, creus que hi ha més oportunitats o que hi ha més soroll i competència? Jo crec que no hi ha més oportunitats. És que això ho estem parlant molt a classe, perquè quan fas la carrera de producció i gestió et trobes amb uns taurons industrials que fan una mica de cosa. Llavors, crec que no hi ha més oportunitats, crec que és una miqueta aquesta falsetat i aquesta llibertat individualista una miqueta del capitalisme ara tens un catàleg gegant, llavors tu ets molt lliure perquè l'accés és molt més democràtic que mai i ets molt més lliure d'escollir el que vols escollir, però al final els prescriptors culturals sempre existiran i agafaran un nom o un altre. I navegar dins de tota aquesta immensitat de música i de productes que existeixen lliurement és impossible. Llavors no hi ha més llibertat, jo crec, vamos. I en aquest context també té sentit apostar per un disc o creus que el sistema està més pensat per anar traient aquests temes sueltos?
O sigui, el sistema, pel que a mi m'estan explicant, clarament està més pensat per treure temes sueltos. Crec que en el meu cas i en el cas de la gent com a artistes més emergents, òbviament, pues, si jugues a favor de l'algoritme, pues, tens més probabilitats de que surti millor, però la realitat és que ningú t'està esperant, saps? Llavors, és una mica en plan, fes el que vulguis, de sobte et diuran disruptiu per fer un disc i ho petaràs moltíssim, saps? Clar. Vull dir, llavors, pues sí, l'algoritme està fet perquè triguis més singles i no discos, però al final, no sé, sempre el que es fa més famós és el que ha fet al contrari, no? Una mica. Llavors, no sé. Bueno, però al final també el que acabes fent és singles que després inclous en els discos. Sí. Vull dir Exacte. que- Sí, però entenc que la manera de treballar també deu ser... Bueno, És diferent. Deu ser diferent, no? Si Sí. tens un disc a l'horitzó o si simplement després fas un recull de singles sueltos. Suposo que deuen ser maneres de treballar, no? Sí, jo crec que és més maneres de treure-ho. Tu com és ho el que fas? dèieu abans. Jo en aquest cas vaig voler fer un disc conceptual perquè sí, o sigui, la veritat, perquè vaig dir en plan, em ve de gust, és com el que més em motiva i punt. Crec que afecta molt més a com ho treus que no com ho fas, perquè és el que deies tu abans, al final la música, el procés de crear música no sé si haurà canviat molt o poc, però crec que ara, és que parlàvem amb amics, com que ha agafat una gran importància com ho comparteixes. I realment la repercussió de si ho treus com un disc, com un single, com un EP o com tal, només la té en com ho treus, Clar. més que com ho crees, perquè al final, si no, tu fas cançons sueltes, les poses totes juntes i dius que és un disc i ja està. Llavors, crec que és molta més feina de trencar-te el cap i de veure com funcionarà millor. Però bueno, en el meu cas, jo volia fer un disc conceptual i vaig dir en plan, pues vinga. Clar, I és ja en el està. moment en què decideixes fer un disc conceptual, clar, té menys sentit anar traient singles Sí. per separat. Potser. Però bueno, en el meu cas jo l'estic traient progressivament, una miqueta per això, perquè em van dir en plan, si el treus tot junt, pues, ningú te l'escoltarà. I vaig dir, vale, pues, normalment recomanen, perquè jo tinc entès que passin entre 3 setmanes i un mes i mig entre cançó i cançó, però tampoc em venia de gust perquè és un disc conceptual, joder, con un concepte que m'he currat, i volia que s'entengués això. Llavors jo els estic traient cada 2 setmanes més o menys i ja Vale. està. Però sí, és una miqueta, jo crec que quan ets emergent és el que et vingui de gust. Clar. I ja està. Ara estàvem parlant una mica del moment dels llançaments, no? Però tornem en aquest origen, no? Harmonia de les Esferes arriba com el teu primer disc llarg i en quin moment personal i creatiu neix? Pues... Que fort. Bueno, està bé. No, o sigui, jo per començar vull fer un disclaimer, que és en plan, és que si la gent de musicologia o qui sigui em veu dient que el meu disc té pretensions musicològiques, em diran ets gilipolles, i és veritat. Vale. Perquè jo vaig agafar un concepte que m'agradava molt, que el vaig aprendre a classe, però no he fet cap treball de recerca, no he citat APA a les meves cançons, vull dir, jo vaig agafar la idea general que m'agradava i l'he transformat en això, que parla sobre mi mateix, perquè el narcisisme no té límits. I més, si el teu projecte té el teu nom 2 cops, no? Però, no sé, havia fet com... El primer EP que vaig fer, sí que el vaig fer com molt llarg, com tenia els temes fets com de feia temps, però sí que el vaig produir en molt temps. I va haver un punt que a mi em motivava a fer com algo més com unitari, vaig escoltar aquesta com teoria, em va semblar molt interessant, i a la vegada crec que a mi almenys em costa trobar temes sobre els que escriure a vegades. Llavors va ser com, joder, pues si m'ho donen escrit i em diuen què haig de fer en cada planeta, pues una feina que em trec de sobre. Llavors va ser una mica així. També una idea de trobar una miqueta un so, també, Val. que era una cosa que m'estava costant, perquè les primeres cançons que tenia eren molt diferents, totes. I llavors va ser com, bueno, anem a provar-ho. Hi ha alguna visita al Cosmo Caixa, no? Segur? Ah, 100%. Això va ser el meu amic Bertran, un petonet, no sé si ho escoltarà, però espero que sí, perquè és un gran amic, que em va ajudar a fer el vídeo i vam dir, en plan, tu fem alguna divertit. Estava una mica en plan, perquè jo em considero una persona divertida, vull pensar, una mica trapella, no? Una miqueta així. I llavors jo volia fer, a mi fer xarxes em fa molt puto pal. Jo pensava, tu, anem a fer alguna que tingui una miqueta com o sigui, com que em faci gràcia Sí. i que senti que estic orgullós, perquè si no em farà molt pal posar-me a parlar a la càmera com si res. I doncs mira, vam anar al Cosmo Caixa, vam preguntar al Cosmo Caixa... Ah, o sigui, és Vau cert, demanar permís, Jo t'ho he dit com a... no, o però sigui, és que el vídeo de promo que hem fet és al Cosmo Caixa. Bé. Hòstia, no l'hem vist. No havíeu estudiat, però us ha sortit molt bé. Un tipus test que heu encertat. Doncs és que vam anar al Cosmo Caixa a gravar la promo, que de fet vam preguntar i ens van dir que no.
i vam dir, bueno... Que no podíeu gravar la promo. Sí, exacte. I vaig dir que soc Gavina, no em coneix ningú a mi, i vaig anar igualment. I hem fet una promo al Cosmo Caixa. Ole, molt Per bé. això deia. Marc. Si aquest disc fos una imatge o una escena, quina seria? Joder. Aquí fem El meu preguntes. vídeo de promo... No, t'imagines? Ja sí, ja teniu. No, bona pregunta. És que no ho sé ben bé, la veritat. Fixa't que o sigui, ho anava a dir de promo, o sigui, ho estava dient de conya, m'estic fent una autopromo que flipes, però el vídeo resumeix molt bé el que és el disc. Sí, Perquè és un vídeo com fent veure, la primera meitat del vídeo és participa tota la gent que col·labora al disc. I la primera meitat és com... Bueno, és igual, anava a dir una paraulota, ho diem com més finament. És una autofederació molt heavy, vale? És que no sabia com dir-ho, m'he liat. Com dient que és un gran concepte, que si estic com piradíssim, que sóc un geni, no sé què, i com ajuntant-ho amb... És que just al Cosmo Caixa feien com una exposició de planetes, llavors ens anava de puta mare. I la segona meitat del vídeo és com la gent al meu voltant dient en plan, és una puta basura, aquest tio és un flipat de merda i fa molt pal. Jo crec que és una mica això, és en plan de dir com... El nom és pretensiós, ja ho heu dit vosaltres, és una miqueta snob, fa tot el cringe, però jo espero que la gent quan l'escolti se n'adoni que és una miqueta més irònic que no cert. Llavors, va per aquí la imatge, més o menys. Sí, podries dir que potser és com una mica una crítica, no?, a aquesta... Sí, és una excusa per parlar de mi mateix, perquè no em canso. O sigui, bàsicament, que és una miqueta el que li passa a tothom que fa música, no? Vull dir... O sigui, sí que és una crítica i les meves lletres sí que considero, no de manera explícita, jo escric fent servir paraules una miqueta especialetes, no? Amb paraules molt normals, perquè a mi almenys, com jo ho veig, però és una opinió personal i em sembla molt bé que la gent ho faci, em fa una mica de cringe posar-se molt intens parlant de les coses que em passen a la vida, perquè crec que amb paraules més senzilles es poden explicar. Llavors, sí que jo no estic gens d'acord amb aquesta visió snob de la música, no estic gens d'acord amb una visió snob de la vida en general, llavors sí que no és una crítica explícita, és crec que la meva manera de ser, com, que és el que parlàvem abans, reivindicar una miqueta lo comercial en el sentit de dir no cal ser un snob, no cal ser un geni, no cal ser les coses més complicades de l'univers per ser guai o per fer una música que val la pena. Vale. Que, saps? És més això. Sí, que el de sempre també està bé. Sí, no? Lo de sempre està bé, sí. Joder, per això és lo de sempre, no? Clar, si no, i per això funciona, i també per això agrada a tanta gent, no? Sí. Vale, jo... És veritat, jugues... O sigui, ens estàs parlant molt des del sarcasme, des de la ironia, però, és a dir, que en aquest recorregut, no?, per aquests planetes que planteges, què et permet explicar, i ara... Això, ara és moment de plorar. Ara és el moment que et posis intens. Vale. No, però, és a dir, creus que hi ha alguna cosa que et permet explicar fent aquest viatge que no te l'hauria pogut explicar si de cop fessis una altra analogia? És a dir, aquests planetes, per què? O sigui, per què acabes aquí? Perquè d'elements irònics n'haguessis pogut triar 10.000, en canvi has tirat cap aquí, no? O sigui, va ser més després. O sigui, vull dir, primer va anar el concepte aquest dels planetes i després, doncs és el que dic, jo he aprofitat. O sigui, vull dir, en aquesta teoria i en la mitologia en general no vull parlar com molt concretament perquè igual foto la pota que flipes. Però cada planeta se li associa com una temàtica com així més transcendental, doncs jo que sé, com Venus és l'amor, com Júpiter és la grandesa i coses així. Llavors, jo després, o sigui, per molta ironia que faci, els temes que faig parlen sobre mi i no especialment bé, o sigui, vull dir, sobre coses que m'afecten i és el que diuen, has d'estar una mica malament per escriure. Llavors, jo a través del disc sí que he aprofitat cada temàtica que es proposava del planeta per parlar de coses que a mi m'afecten personalment. I, doncs, per exemple, Venus, que a més Venus en concret és una cançó com molt alegre i tal, si analitzes una mica la lletra, és una visió com profundament pessimista de l'amor i de l'autoestima una mica, com dient en plan, joder, tot és una puta merda, saps? Llavors ha sigut una miqueta com això, com de dir en plan tenir com un fil conductor, que és la temàtica dels planetes, però al final no deixa de ser com una reflexió de certs temes sobre mi mateix. Clar. Que això ha estat molt guai.
I a més perquè crec que ajuda a no acabar sempre en el mateix clitxé, que és en plan, pues, parlar de l'amor, o parlar de no sé què, pues, jo què sé, Júpiter, que parla de la grandesa, és que encara no ha sortit, però ja ho escoltareu. Parla una miqueta com d'aquesta sensació de l'autoestima i de sentir, pues, a més quan estàs fent música, que t'obliguen tota l'estona a com expressar o com a deixar veure que estàs en un gran moment, Sí. que ets grandiós i que tu ets un personatge i tothom t'ha d'admirar perquè ara només no pots ser artista, has de ser com un referent. Els gurus que parlàvem abans. Els gurus que parlàvem abans, que a més és en plan referent de què? Si després me'n vaig a casa amb la meva mare, vull dir, o sigui, jo no sóc referent de ningú, parlo de gent com que està més enllà. I és tot una mentida, que flipes, saps? I com de tenir la sensació d'haver d'estar tota l'estona dient que tot va molt bé perquè estic molt feliç i estic traient un disc i després estic igual de trist que... No, estic bé, però vull dir, no sempre, òbviament. Hi ha hagut una cosa que has dit, que jo ja estic molt d'acord, que és que s'ha d'estar una mica malament per poder escriure. Però, llavors, què t'agradaria que sentís algú quan escolta el teu disc? És a dir, perquè hi ha moltes vegades que, vull dir, hi ha gent que no té la capacitat d'escriure, però en canvi li transmet igual, doncs, escoltant música, dibuixant, el que sigui. Doncs en aquest cas, escoltant el teu disc, què t'agradaria que s'emportés algú? Mira, a mi m'agradaria... no tiraré referents perquè ja ho parlaré més endavant. Però a mi, o sigui, jo una cosa que faig, que no se m'ha acudit a mi, ja parlarem més endavant, és ajuntar com lletres una miqueta més introspectives i més reflexives amb igual bases més alegres o més mogudes. I és perquè a mi en concret em genera com una sensació igual com de melancolia, com per dir-ho d'alguna manera, com... Sí, melancolia com acollidor, però a la vegada com una mica trist. I que crec que també us genera aquesta ironia i aquestes coses, crec que al final el que porten és una sensació com d'escalf, però a la vegada com una mica trista. Llavors, almenys a mi quan sento això en altra música és el que em fa sentir guai. No guai en plan especialment bé, però sí com connectat. Llavors, crec que és una miqueta el que m'agradaria que sentís la gent i crec que és a per on tira el disc, com de dir en plan... No et posaré les músiques més tristes de l'univers, perquè a més no és el que a mi m'atrau a l'oïda directament, però sí que si et pares a pensar una mica, doncs les lletres no són tampoc una festa ni una cosa com super intranscendental, que tampoc em sembla malament, però en el meu cas no ho és. Vale. Llavors una mica això. Molt bé. Molt bé, i ara parlant ja una mica més del so i les influències, clar, el disc barreja amb funk, pop i altres llenguatges. D'on neix aquesta necessitat de fusió? Pues jo crec que neix, per començar, la meva mare, perquè és com la meva referent musical, bàsicament. La música dels 80, molt, i aquest flow. Llavors jo ja el funk el portava una mica d'abans. I després m'ha passat, que suposo que li passarà a molta gent, però per coses de la vida m'acaba agradant molta música, de diferents estils. També entres al conservatori i jo mai havia fet clàssica, més enllà del Baby Beethoven i el Baby Mozart, jo tenia la retina, jo. No, i acabes coneixent a molta gent que fa música diferent i t'acaba agradant. Llavors, sí que hi ha un punt que jo quan faig música, que sempre la faig amb productors, però bueno, sí que faig maquetes i coses així, em sembla més estimulant i més divertit com intentar com ajuntar coses o experimentar una mica. Perquè a mi, que no dic que s'hagi de fer, però a mi m'agrada més. Llavors crec que neix una mica d'aquí, com de m'agraden molts estils diferents, m'agrada juntar-los, em sembla com un repte, em sembla més divertit. Crec que cadascú, segons l'estil que fa, juga amb unes normes del joc, saps? En plan, jo al final faig un pop funk comercial, altra gent farà una música urbana, tot té unes normes del joc, perquè ningú crea de zero. Llavors, dins d'aquestes normes, a mi em sembla més estimulant intentar variar una mica, però és la meva... No vull fer aquí... O sigui, tothom superbé, la seva música. Sí, que ara podries dir que creus que les etiquetes de gèneres musicals no existeixen o no estan tan definides com abans? Crec que... A veure, és que crec que com totes les etiquetes les posem nosaltres per entendre'ns una mica. Crec que sí que estan molt definides per desgràcia. O sigui, en sentit... O sigui, és el que dèiem abans, quan tens una massa de música tan gran i a més una indústria tan potent en un sistema tan industrial i mercantil, necessites etiquetes per navegar una mica. A mi les etiquetes en si no em semblen malament, és com tot, em sembla malament el que fem amb elles una mica. I per exemple, una cosa que em trobo molt és
pues jo, el que deia abans, jugo amb unes normes del joc i l'estil de música que faig és un estil que és molt comercial, tradicionalment, un estil molt apolític, un estil molt blanc, per dir-ho d'alguna manera, a nivell de contingut. I és una cosa que a mi no m'identifico. Llavors, em fa pal més per això, per les etiquetes, per dir, en plan... A vegades són més una manera de vendre't i diuen molt més de qui t'està intentant vendre que no del que estàs fent. Això és el que em molesta, però bueno, etiquetes hi ha. Sí. I escolta'm, quan treballes una cançó, què diries que et pesa més? Et pesa més la intuïció? Et fixes molt en la producció o en el discurs? No, o sigui, és intuïció, això que heu dit abans de les cadències, no sé què, a la intro, m'encanta, perquè m'encanta que m'alabin d'aquesta manera, però és mentida, perquè jo, la veritat, dins de que he estudiat teoria musical, a l'hora de composar és molt el que va sonant bé en el moment, i no perquè sigui un hippie que digui en plan, no sé què, tot s'ha de fer com, que em sembla molt bé, sinó perquè d'altra manera no ho sé fer. Em costa molt com aplicar la teoria que he estudiat a fer música. Llavors jo normalment faig primer acords i coses així, faig com una base molt simple i després per mi el que sí que agafa més importància és la lletra. Que crec que després quan la gent ho escolta no és així, perquè al final quan fas música més animadeta doncs la lletra sembla que passa a un segon pla. Sí. Però per mi és això. I després una vegada fet això ja sí que amb el lògic, una maqueta, no sé què, i després vaig a productors. Val. O sigui, no ets tan tècnic, quan fas la teva música? Gens. O sigui, ho he començat a fer una miqueta més ara per fer els arreglos. He començat a fer servir partitura, però jo era en plan de midi, de cutre que flipes. Però perquè és que no... O sigui, perquè jo he començat amb la música molt tard i tampoc tiro tant d'aquí, Sí, vull dir... I revises? No molt, Soc... No? Ho pensava l'altre dia, deia, vaya jeta. Soc molt poc autoexigent. És en plan, això està més o menys bé, doncs pa'lante. Tira pa'lante, Sí, també, o sigui, s'ha de donar crèdit al treball dels productors, que en la majoria dels casos són el 80% del producte final, i després ningú els hi fa ni puto cas, i sembla que l'Ariana Grande és una gènia i s'ho fa tot el productor. I vull dir, crec que el meu filtre igual són els meus productors, com que... Vale. Plan de vida. Et diuen, no? Aquí no, T'has patinat. Aquí has patinat, una mica, sí. Bueno, i en referència a això, tens alguna cançó que diguis, hòstia, aquí... Que actualment diguis... Aquí vaig patinar. Tinc dos. Sí. Tinc dos. La primera, les dic tal qual. A mi no em preocupa no fer-me antipromo perquè, a més, crec que és justícia divina. No, però al final tampoc és antipromo. No. Jo crec que... No, vale. Segons com pot acabar sent una promo, perquè quan les diguis jo les aniré a buscar. No, i és molt madur també reconèixer aquestes coses, no? Potser. Pues mira, la primera és Uno del Montón, del primer EP, que és una bazofia que flipes. No m'agrada gens aquesta cançó. Estic molt content de no tornar-la a tocar mai més. És la primera que vaig fer, tenia igual com 15 anys quan la vaig escriure, i estàvem amb el meu productor i estàvem en plan, com convertim això en algo que ens agradi? Estàvem en plan, vaya liada, no surt, no sé què. Doncs aquesta no m'agrada. Doncs a mi no em desagrada, A mi aquesta... la gent no li desagrada, És personal, a mi no m'agrada. Sí. I després, la que més li agrada a tothom, la que més s'escolta, que és la d'un verano espectacular, que està bé, és que això és bif, però no és bif, no passa res perquè crec que ho sap. Està molt mal produïda, bàsicament. Vale. Jo crec que no veurà aquest programa i no s'enfadarà. Ja no és el meu productor, i és una persona meravellosa que després ha fet coses molt guais. Però aquesta cançó en concret no és el cas, està molt malament i els vents són terribles. Però li encanta la penya. I el bo que en un directe és que la pots adaptar i te la pots fer teva. Vull dir que no cal que vagis amb la versió produïda. És a dir, pots fer la teva versió. Sí. Clar, que això també hi ha molts artistes que s'hi troben. Cada cop la cançó preferida de tothom és la que ells més odien. Què fotries tu? Diries, doncs no la toco i sóc fidel als meus principis, o seré fidel al públic i els hi cantaré a cada concert? És que no tinc principis, jo. Si no t'agrada a tu, ja... No, jo crec que la tocaria. És que tampoc... Vull dir, al final... Tampoc és molt... O sigui, vull dir, crec que al meu gust no són tampoc gaire principis. És molt de gurú, això. És molt de la gent que parlàvem abans. Exacte. Molt de Bob Dylan, no? Mira, exacte. Jo igual d'aquí 2 anys, quan sigui molt famós, doncs igual començaré a tenir aquestes excentricitats. Però de moment és en plan... No puc enfadar-me perquè li agradi molt a la meva mare la cançó que he tret, que és l'única que se l'escolta, perquè llavors no em deixarà entrar a casa.
Llavors, de moment, no em puc enfadar. Clar, Nosaltres saps? això ens passa amb el podcast. Sí, Les nostres És que- mares Les estan nostres mares, sí. supercontentes. Pues ja està. La mare ho reposteja tot. tot. La meva mare també. I la meva perquè no acaba de saber com funciona Instagram. No, però també posa likes, eh? Posa molts A tot i likes, ple. però el tema de penjar els stories i tal, la teva ho té més, Sí, ho té sí, més la meva- controlat. Sí, passar els amics i tot, Sí. i els amics en plan, què cony és això? I la Al meva Facebook, mare de cop vaig veure que estàvem al Facebook perquè la meva mare domina molt el Facebook, llavors ens agafa i ens fot a Facebook. Això també Clar. doncs, és una branca... Estem a Facebook, Estem a Facebook. Hem entrat a Facebook. Hem entrat al segle XXI. Mr. Worldwide, vaya locura. Joder. Tu, a mi la cançó que m'agrada molt, que ara estava pensant, és la de Humo Negro, i també va ser de les primeres, no? I jo crec que també la gent és la que més... Aquesta és una gran infravalorada per mi. Sí? Perquè no s'escolta suficient cap de les meves cançons. Vull dir, ho hauria d'escoltar tothom, això. Ara. Però això ja ha quedat clar. No, però Humo Negro és de les que més m'agrada, és de les que més especials em sembla, com que té un rotllo diferent, i jo esperava que agradés més a la gent i no li agrada tant. Home, però jo crec que sí que agrada, no? O sigui, agrada més que altres, 100%. Molta gent em diu... Això és un... s'ha Vale. de dir. Això és un statement per als meus amics. No val dir que escolteu tot el dia les meves cançons perquè després em fico a Spotify for Artists i no s'ha escoltat ningú. Llavors, o només escolteu els primers 20 segons o m'esteu mentint. Però molta gent em diu en plan, Humo Negro mola moltíssim. I després ha anat bé, però sincerament no ha anat tot el bé que esperava. Però a mi també em sembla de les més guais. Tothom em diu que sembla el Zetangana ja. Home, en el videoclip una mica, eh? Una Això mica t'anava a dir ara. Zetangana una mica. Però la està veritat. guai perquè no rajes, no rajes dels teus inicis o no rajes dels treballs anteriors. Que també et dic, fa com 2 anys, d'això, vull Sí, dir. però vull dir, hi ha gent que Ja. 2 anys li semblen una barbaritat, o sobretot ja quan treu un últim treball, ja l'altre és una merda, no? Bueno, I és com... D'en Pere Albo, de fet, crec que, no sé si encara ho tindrà, però Vale. a la bio de Spotify tenia algo com... No ens agraden els nostres primers temes, o Ah, sí, tenia eh? alguna frase Clar. així. Pues, Uns majos. El Jimmy, un petonet, no ho veurà tampoc, però ja li diré jo després. clar, ja li passaràs i ho Que és veuràs. el, exacte, que és el bateria de Gavina, també. Sí, sí. Pues anem cap aquí, no?, precisament. Cap a Gavina, no? Anem cap a Gavina, No, perquè no. tu també formes part de Gavina MP3, llavors sí que ens agradaria saber com conviuen aquestes dues identitats. Molt chill, perquè en una sóc un músic mercenari i a l'altra sóc l'únic responsable. Llavors, molt bé. Molt bé perquè... ho parlàvem abans, que deia en plan, està una cosa de la qual no sóc responsable i funciona molt bé, és molt satisfactori i em permet viure amb molta calma la que sóc responsable i no funciona del tot, de moment. Llavors, molt bé perquè Gavina és molt divertit, ens portem molt bé, funciona molt bé, som tots molt amics, la merda ja l'he tirat abans. No, no hi ha merda, sisplau. No feu n'hi ha, fora. no n'hi ha. No, però molt bé. Gavina mola moltíssim, la veritat. Molta sort. Vale. Sí, Què, digues? no, és que de fet estava llegint la pregunta, però és una mica ja el que ha respost. Què et permet explorar Edu que no té cabuda a Gavina? La creativitat, bàsicament, perquè és que a Gavina vaig a tocar la guitarra. Sí que, bueno, a vegades, algun cop sí que... Bueno, sí, al final els arreglos de directe, el que toca cadascú s'ho munta ell mateix. Però ara sonarà super Mr. Wonderful. Tira. No et justifiquis, Edu, no et justifiquis. Em Tira. guanyaré el sou de 2 anys més a Gavina. Però és més, en plan, crec que m'aporta més Gavina que el meu. O sigui, en el sentit de... crec que si no tingués Gavina i només tingués el meu s'hauria acabat ja i jo m'hauria mort de la desgràcia. I Gavina és molt divertit. O sigui, en plan, és que no tinc responsabilitats, funciona molt bé, he fet coses que no havia somiat en la meva vida que faria. En plan, Què diries que és el més guai que has viscut amb ells? Jo crec que el Cruïlla va ser el més heavy. Vull dir, va ser una locura. Ja no només per tocar allà, que és que a més, ja ho hem parlat abans, Sí. jo no toco molt bé, llavors estic molt agraït. Ho has dit tu, eh? Ja no t'estàs venent gaire Li bé. heu de preguntar al Max i us dirà el Exacte. mateix. No. No, toco bé, però vull dir, el que vull dir és que això passa a tota la vida i no passa res, però hi ha molta gent que està estudiant la carrera de guitarra i que toca superbé i que igual no té la sort a la vida d'acabar tocant a un grup que funciona igual de bé que està funcionant Gavina. I jo, dedicar-me a tocar la guitarra no era una idea al meu cap, perquè jo estic estudiant altres coses i mai m'he dedicat tant, tot i que m'agrada molt. Llavors, per això dic que toco bé, òbviament, però que no... O sigui, tinc molta sort amb això. I el Cruïlla va ser una locura.
perquè l'escenari era gegant, hi havia pantalles, hi havia moltes fans de la Gracie Abrams molt majes amb nosaltres i molta puta penya demanant fotos després només per l'efecte escenari. Clar. A mi, que era en plan, tu és el que ets tocat, una foto, no sé què, i jo... No, fotos no, sisplau. Heavy, exacte. I jo dient, bueno, també tinc un projecte meu, no sé què, i la penya en plan, Sí, suéltame el brazo, por favor. però no, però... Els típics concerts d'abans, eh? Sí. Descobreixes molts artistes així. Sí, Eh? és una Sí, heavy. i tant. És una... Sí. Parlàvem abans una mica d'això, de la precarietat o sí, exacte, de la precarietat dels projectes. Creus que cada cop és o serà més habitual veure artistes en projectes propis que hagin d'estar sumant-se a altres projectes que ja estiguin funcionant? Sí, bueno, de fet ja passa molt, no? Sí. Vull dir, jo crec que passa molt amb els músics que tenen com la inquietud, per dir-ho d'alguna manera, de fer la seva música, però que al final pues, volem viure de fer música, no? Vull dir, la majoria de gent que es dedica a tocar un instrument després vol composar les seves coses. Llavors, és com qui té una feina i té un hobby després, no? Sí. El problema és quan tenir un projecte comença a ser només un hobby i no una sortida laboral. Llavors, vull dir, estic segur que si tota aquesta gent pogués escollir, preferiria tenir el seu projecte i que anés bé. Val. El problema és que no és una opció, però sí, perquè és molt precari tot, perquè és una puta merda. Jo tinc molta sort, òbviament, és un privilegi poder fer música, però sí, el que sí que crec és que cada vegada és més precari. També et dic, cada vegada es necessiten menys músics, o sigui, no estic d'acord, però cada vegada les bandes van amb menys músics. Llavors no sé si passarà més o passarà menys directament, però sí, precari és una estona. Però en tot cas sí que s'està naturalitzant més, no? Jo recordo com fa molts anys que si hi havia algú que sortia d'un grup. Una traïció... Sí, exacte, hi havia No. com molt més aquest foc mediàtic. Potser també la sensació de grup abans era com molt més nuclear, i ara és una cosa com... Bueno, més, ens ho mirem tot, ens ho acabem mirant tot molt com un negoci, no? És Sí. el que comentaves. Sí. Tot molt més movible, molt més... I també tot molt més individual, vull dir, Sí. al final és un resultat del sistema en el que estem i tot és molt més individualista i, no sé, jo crec que la història de la música ja ho va demostrant, que cada vegada ha anat apareixent més la figura de l'artista com un individual i com un guru. I molt menys la de grup. També et dic, no em sembla malament, perquè al final la realitat és que per molta gent la música és una feina. I si tu et dediques la teva vida i pagues els teus diners per estudiar la carrera de guitarra, del que vols treballar és de guitarrista. Clar. I crec que tenir clar que tu ets un guitarrista i no formes part d'una banda o de l'equip creatiu d'una banda t'assegura com uns drets o una dignitat com a treballador que ets, que està bé, saps? En plan, quan tu formes part d'un grup, ho dones tot per a aquest grup, tots inverteixen de la mateixa manera, tots posen diners de manera altruista. Al final, si tu ets un guitarrista, tu vas a sou i tu tens els teus diners, et paguen pels teus concerts i tu has estudiat per això. Una altra cosa és que el sistema estigui mal fet i que no hi existeixin com mecanismes perquè ho cobrem bé, perquè ara anem tots amb cooperatives i és una merda. O et fas autònom. Però vull dir... No és una opció, tampoc. No és una opció, no és una opció perquè vull dir, és un drama això. Llavors, em sembla bé, o sigui, vull dir, si no és realment un grup, crec que és quasi beneficiós que es tingui molt clar que l'artista, o sigui, que el músic és un ofici, Clar. no és un hobby, bàsicament. Olé. Ara deies això, que clar, jo crec que un guitarrista, per exemple, té més opcions per muntar el seu propi projecte que no un baixista, per exemple. Sí. També et dic, O bateria. actualment és que tothom, o sigui, vull dir, jo que sé, la Sara, la de Gavina, que és la millor, que l'estimo moltíssim, és que toca el baix, toca el saxo, toca Clar, la guitarra, tothom ho toca el toca piano, tot, no? és que ara ja és en plan... Sí. I a més que ara ja, que això no està malament, és que ni cal, vull Clar. dir, jo per exemple toco la guitarra només, però jo quan faig maquetes doncs faig totes les línies dels instruments, perquè amb el MIDI doncs, ho faig i punt, saps? Llavors això està bé, mentre no tregui feina, a tope, la veritat. Vale, ara passem ja a la part del directe, Sí. perquè dius que el projecte pren sentit complet en directe. Sí. Aleshores, com serà portar Harmonia de les Esferes a l'escenari? Això ho dic perquè m'agafin a... No, és broma. Òbviament vull que m'agafin a concerts. Però serà guai. Vull dir, som una banda de 4, la Mayalen, que és una jefa, que toca el piano, i la flauta, i canta. Després està el Roger, que toca el baix i la guitarra, i està el Marcel, que toca la bateria i que també va ser productor de temes. Va ser el productor d'Homo Negro,
i d'Uno del Montón, o sigui que una de cal i una d'arena, però no, culpa meva, Uno del Montón, no sé. Però molt guai, perquè ens portem molt bé, que això està molt xulo, i la veritat és que toquen molt bé, i no sé, és que hi ha molt bon rotllo, llavors això és divertit i volem com que sigui una miqueta viatge també. Jo estic experimentant una miqueta amb això de ser frontman, que no m'havia passat encara. Però bé, o sigui, està pensat perquè vagi una miqueta... A mi, per exemple, gaudeixo més dels directes quan no són exactament iguals que els discos. Clar. Llavors està una miqueta plantejat així, com que hi hagi més interludis, més evolució, més ballar... Sí que guai. I ara treies el tema del frontman, ets bon capità? T'agrada ser capità o ets més cooperatiu i t'hi sents més a gust? Sí, jo soc un capità. No, jo crec que ho faig bé. Crec que la meva banda està contenta. M'agrada més... O sigui, és com el típic de... Crec que m'agrada més ser mandat que no manar. Sí. Tot i que manar m'agrada molt. El que passa és que et porta frustracions molt heavies. En gavina, jo estic molt tranquil. Però amb lo meu crec que mano bé i crec que sóc bastant considerat, també perquè ho he viscut des de l'altre costat, i si no que em cancel·lin. Però crec que estan molt contents, però és un estrès que flipes. Ja. Perquè és en plan, òbviament, ningú estarà més motivat que tu pel teu projecte, menys en un projecte emergent on, desgraciadament, tothom està mal pagat. Llavors, has d'anar molt darrere de la gent i, a més, és que jo ho entenc perfectament, és que no puc exigir coses que no estic pagant després. Clar. Llavors, mola, perquè tinc la decisió, també sóc molt indecisió, però prefereixo que no tenia que fer això, la veritat. Bueno, i tirar d'amics, no? Sí, això és un tema que també ha anat sortint al llarg dels programes, no? D'això, de poder fer aquests favors, de fer aquestes col·laboracions... És que és una merda, això, És una merda, perquè al final la feina no s'acaba valorant, però t'acabes valorant una a l'altra, llavors, bueno, hoy por ti, mañana por mí, no? Sí, però és que jo al final... Clar, jo tiro d'amics, però al final són amics que es dediquen tots a la música. Clar. Llavors és com... Vale. O sigui, a més, és una conversa que hem tingut amb la banda i hem arribat a aquesta conclusió, que és en plan... som molt amics, entenem la natura del projecte, però a la vegada no volem acabar desgastats i ningú ens està esperant. Llavors, òbviament, perquè som emergents ens tocarà menjar merda, però amb un límit. Clar. És en plan, l'amistat no ho val tot, per molt forta que sigui, perquè de la mateixa manera que ho pot valdre per ells per arriscar per mi, jo haig de ser conscient de que ells treballen. I a més... Al final és el teu projecte i tampoc se senten potser tan identificats com per... I sobretot que és que han de sobreviure de la seva feina i que jo no els hi puc demanar que s'agafin festa quan... A més, que això és un altre tema que últimament estic una mica enfadat, que és en plan, hòstia, pareu de posar coses per artistes emergents entre setmana, que la penya treballa, vull dir, si som emergents, sabeu que no estem vivint de la nostra música, sabeu que tenim una altra feina, llavors no m'ho poseu un dijous a les 5 perquè la penya està treballant. Llavors, ja hem decidit que és en plan... Ens apuntarem al que puguem i farem el que puguem, òbviament, amb moltes ganes. Però ningú està per deixar de treballar o per demanar-se vacances per anar a perdre diners, bàsicament. Bueno, ens queda clar, Edu, que si tornes algun dia a la Corda Fluixa ja ho farem un dissabte. Bueno, en realitat ho estem fent en un horari bastant nocturn, és a dir... Sí, bueno, no, està molt bé, Un dia de cada dia. Un dia de cada dia. La meva banda no vindrà, vindré jo sol un altre cop. No, però sortim una mica d'aquesta voràgine una mica més negativa. Jo el que sí que ens agradaria saber què voleu provocar en el públic quan feu un directe? A mi... O com ho estàs plantejant, o com ho esteu plantejant. Sí, jo vull que la gent s'ho passi bé. Llavors, hi ha com aquest punt de dir en plan, vale, és que això ho he parlat molt i m'ho he plantejat molt. Quina imatge vull transmetre, no només en directe, però també en general, i com ho faig. Llavors, a mi m'agrada, com a imatge, que igual no és veritat, però a mi m'agrada molt sentir que sóc una mica trapella, no? Vale. Com en plan, gracioset, una mica així... Juganer mola bastant. Sí. M'agrada molt això. Però no sé molt bé com fer-ho. Llavors, l'energia és una mica aquesta. Tocant és passar-ho bé, perquè al final és el que ens ve de gust, és el que ens surt, i la música també ho permet bastant. Després, xerrant, jo tinc soc un xapes, ja ho esteu veient, i llavors
haig de posar-me filtre. Aquest està sent el meu gran treball, perquè no em poso filtre, començo a parlar i no callo, i a més, quan estic nerviós, faig moltes bromes perquè és com la meva manera de sortir d'allà. És autodefensa. Sí, i fa uns dies, per exemple, vam tenir com una cosa que us he explicat abans d'un showcase a la Oni, i em vaig posar molt nerviós pel mig, en els buits de silenci, vaig començar a fer bromes, ningú s'estava rient, i estava en plan, uau. O sigui, t'ho dic que feia molt mal. I en feies més, no? Sí. I era com... I estaven els meus amics, al públic. És com quan t'entrebanques amb un guió i ja estàs. I jo pensava, estan els meus amics riurant per simpatia, i després em van dir, en plan, ha sigut crític, o sigui, has fet molta vergonya, i jo ja ho sé. Bueno, també vas tenir sort de que hi fossin els teus amics i que t'ho poguessin dir. Així Exacte. Podràs calibrar i podràs treballar. Sí, però els fills de puta no van riure, només m'ho van dir després, saps? En plan... No. Que haguessin pogut fingir una mica, si eren del No sé què és mundillo, pitjor, no? Ja. O bueno. que s'ho callin. Hòstia. Sí. Bueno, de fet, ara ja, com a última pregunta, i en Marc ja va fer una cosa seva, és, et fa més por no destacar o destacar però no ser entès? Jo crec que no destacar. O sigui, m'agradaria No destacar, M'encantaria que me la pelés, això, però és que no me la Però no te la pela. No, vull dir, per això ho estem preguntant, perquè després de la conversa crec que és algo que... O sigui, em molaria mazo venir aquí en plan... Que te la sudés a mi me la suda tot, soc una persona molt segura de mi mateixa, tot està genial... però no és el cas. Però no és el cas. O sigui, i és que tampoc necessito que m'entenguin. Vull dir, que cadascú entengui el que vulgui del que faig, no? Vull dir, és el que dèiem abans, no sóc cap gurú, és que no tinc cap missatge superimportant a donar a ningú. Clar, no hi ha una pressió, és a dir, al final tu estàs exposant la teva feina i ja està. Clar, i que és que ningú, és que ni la persona més famosa del món fent música té com la veritat amagatzemada al cap i necessita donar-se-la a tothom. N'hi ha que s'ho pensen, Exacte. Aquest és el problema, quan et penses que per haver fet 3 cançons tens la veritat del món. No és veritat, llavors ningú està esperant el meu missatge, no tinc jo la vacuna contra el càncer i algú me l'està esperant. Llavors cadascú pot escoltar i entendre el que vulgui. Mentre em facin cas, no? Mentre em facin cas. O sigui, mentre em mirin... Hòstia, molt bé. Sí. Que guai. Pues res, Marc, endavant. Vale, sí, bueno, sempre que ve un convidat, faig com al final de l'entrevista, faig el joc de jo et proposo 3 cançons i 3 situacions. Aleshores, has de posar cada cançó a la situació que tu creguis més convenient. Les 3 cançons són Bon dia, dels Pets, Billie Jean, de Michael Jackson, i Venus, de Edu Edu. I les 3 situacions són el teu funeral, una nit de passió i el moment de festa màxima en una nit boja, també. Vale. Jo diria al funeral segurament diria Billie Jean, la veritat, perquè per molt que m'agradi la música de Michael Jackson pues, entenc que s'ha de separar l'artista de l'obra, però ai, em fa una mica més de pal. I Billie Jean tampoc és de les que més m'agrada. Llavors, a més té com un tono així una mica, no gore, no? Però sí com misteriós, igual. I pues, perquè me la posin al funeral... Que ja no l'escoltaré, no? Exacte, és que no vindrà ningú. Com que no hi seré... Exacte, com vindran els meus oients mensuals i no hi ha cap, doncs no és broma. Si venen els mateixos que venen als concerts... Hi haurà gent dient, hòstia, jo vaig entendre lo de l'harmonia de les esferes, Exacte. Però si ja és mort, si deixa... Exacte. No, el Billie Jean perquè sí, perquè és la que més me la pela i el meu funeral també, perquè jo no crec ni que em facin un funeral, jo vull dir... Bueno, igual sí, perquè seré molt important. Estem molt negatius avui, hòstia puta. No, jo intento no tenir energia negativa, però... No, funeral final de gira. No, però jo dic que no faran funeral perquè no moriré mai. Perquè jo soc etern. Vale. Saps? En plan... Vale, és per això. Vale, ja està. Soc un enviat del senyor. He vingut a dir-vos. Exacte. I després, segurament seria... seria bastant graciós, però no seria com nit d'amor en bon dia. Però seria una mica... Bueno, a l'esplai, al cau. No sé. O sigui, crec que mataria bastant la vibra, com que ho complicaria moltíssim tot. Sí. I Venus té com una miqueta el tempo per fer-ho, no? Vale. O sigui, que igual seria nit d'amor amb Venus i festa bon dia, suposo que una mica com típica cançó d'acabar tothom en plan... Clar, perquè no hem dit en quin moment de la festa, potser ja cap al final de la festa. Cap al final, quan ja te'n vas a buscar els xurros, vull dir, ja quan vas a... Hòstia, esteu allargant molt la festa,
Bueno, és que clar, Està bé. jo fa molt que no surto de festa i el Jo dia que també, surto de la festa veritat. l'allargaré el màxim que pugui. Exacte. Molt bé. Molt bé, doncs... m'agrada. Espero haver-ho fet bé. Jo crec que sí. Algú que no ens posa bon dia en el funeral. T'anava a dir Perquè que has tothom ens ho- trencat, Sí. has trencat la ratxa de fotre'ns bon dia en el funeral. Sí, sí, has mantingut la nit de passió amb la teva veu, el qual, bueno, Exacte. és també... Cadascú és un qui- principi. És egocentrisme És un màxim. fetichisme. No? És en Està plan, perfecte. de follar mirant el mirall o alguna cosa així. és això. Exacte. I ja està, però escolta, és ideal. Veig que l'Edu ja ens està mirant. Això és enveja. No, això no és enveja. Això és que ens n'anem a la següent secció, que és el Club dels Vinils Morts, que és aquesta secció, Edu, música de morts. Ara. Perquè una setmana més a la Corda Fluixa us obrim les portes del Club dels Vinils Morts. Ja ho sabeu, un espai on aturem el temps per mirar enrere, rebuscar entre pols i records i rescatar discos i cançons que per algun motiu van quedar aparcats a la cuneta, peces que potser van passar desapercebudes o que simplement el ritme imparable de la música va deixar enrere, però que encara tenen molt a dir. Aquí venim a fer una mica d'introspecció, a escoltar amb calma i tornar a posar en circulació aquestes obres oblidades, a reivindicar-les, a redescobrir-les i a donar-los una segona vida. Així que, si us ve de gust recuperar joies amagades i tornar a parlar de música sense pressa... Edu, Marc, Edu, comenceu. Vale, doncs jo avui tampoc us porto un vinil, us porto un disc, en format CD, i que em fa una mica vergonya reconèixer com vaig conèixer aquest artista. No sé si ho vull dir, però bueno, al final ho diré, va. El vaig descobrir en l'Hormiguero. T'estimem, Marc. Vale? És el que ha fet la intro de l'Hormiguero. Pa. És en tranques. No, o sigui, ara flipareu, Sí. Però és Jamie Cullum. Vale, molt bé. Jo el vaig descobrir en l'Hormiguero un dia sopant amb mon pare, el típic fent zapping, doncs vam acabar allà i, hòstia, vaig veure un tio amb un piano de cua i el tio començava a fer com Molt top, percussió. Sí. O sigui, amb el piano, després tocava les cordes i jo vaig dir, hòstia, espera, no canviïs. I després va interpretar una cançó i bueno, em va flipar. I des d'aquella vegada, doncs que em vaig com enganxar molt a Jamie Cullum. I bueno, clar, jo veia això i deia, hòstia, què és això? Un tio que fa com jazz, però que no vol... O sigui, notaves que no volia que sonés... O sigui, es volia com apartar una mica del jazz convencional, no? I feia com una mena de pop, una cosa... així com bastant híbrid, no? Elegant, amb energia. I bueno, després també, poc, no sé si va ser, sí, va ser després, va ser qui va fer la cançó final de Gran Torino, la pel·lícula de Clint Eastwood, que és una de les meves pel·lis preferides i és un temazo. I bueno, al final us l'he portat per això, no? Perquè descobreixes artistes on menys t'ho esperes. Tothom espera que li diguis, hòstia, vaig conèixer aquest, em va sortir recomanacions de Spotify i a vegades de la manera més tonta acabes sorprenent. La més tonta, La literalment. més tonta, amb el la més més tonto, casposa, Sí. doncs allà estava jo. Jamie Cullum té un tamasso amb Hugh Laurie, amb l'actor que fa The House, que és un excel·lent músic. O sigui, per mi aquell tio és un tio del Renaixement i tenen una cançó que es diu Aleluia, que a més van interpretar, no sé si va ser en alguns Grammy o així, que la gent, literalment, el públic està amb la boca oberta, perquè són dos portentos, i des d'aquí, ara que l'has tret, la recomano, perquè és de les que porto a la llista de reproducció del cotxe, i és espectacular. Sí, la veritat és que molt guai. I res. Jamie Cullum, Molt bé, m'agrada molt, i és un tio amb molt de flow. Sí. O sigui, Sí que ho és. Sí. Mon cosí sí que el seguia bastant. Mon cosí ha anat a concerts de Jamie Cullum. Jo mai he anat a cap concert. Jo tampoc. Però ha vingut bastant per Barcelona, no? Sí. És d'aquests que... Sí, molt guai. Vale, Marc, doncs escolta, Jamie Cullum sobre la taula i després a l'estanteria. Molt bé. Edu, què ens portes? Jo porto això, que també és un disc, de la Casa Azul, perquè és una miqueta, saps com qui té una mala fama i en comptes d'evitar-la, com que l'abraça i la converteix en el seu símbol, doncs tothom diu que em copio d'aquest grup i jo el porto per
per dir que evidentment ho faig I que vinc a m'agrada molt. I vinc a confirmar-ho. Com a bandera, Que m'encanta la Casa Azul, que és el millor grup que existeix, i no volia que, ja us ho he explicat a vosaltres, no volia que portar aquest disc, però el que volia portar se m'ha caigut entre el llit i la paret, i havia de fer molta feina per treure'l, i he dit, pues porto aquest, que no passa res. Que és el primer disc, com així oficial, crec que van treure un abans, però com la Casa Azul Group és aquest. I res, és un grupazo. A mi la Casa Azul m'agrada moltíssim des que tinc com 16 anys. Me'l va ensenyar un tio amb el que m'estava liant, que després va resultar ser bastant imbècil, però em vaig emportar això, Bueno. o sigui que molt content. I referència màxima, i es nota bastant, la veritat, en el tipus de música que faig, amb les lletres com les escric, i crec que tothom la coneix. Crec que tothom hauria de conèixer més en profunditat. El disc que volia portar és la Polinèsia Meridional, que he dit abans que la cançó també, que és un disc que de principi a fi és espectacular. De fet, vaig fer un treball de la uni d'història justificant que parlava sobre un moment històric i és mentida, perquè m'agradava molt, i ja està, que l'escolteu, sisplau. Anava a dir que el Milky Way també ha caspejat una mica, últimament. No, bueno, caspejat justament no, perquè Perquè és està calvo calvo. que flipes, però sí. Grandíssim músic, grandíssima persona, no ho sabem. Això, bueno, és que això, jo crec que tinc una teoria que és que això és algo i que sobretot ens passa molt als tios, que envellim molt malament. O sigui, crec que hi ha algun moment... Depèn del tio, No, també. però tu agafes molt d'aquesta... Molta gent d'aquesta òrbita. Com el Manu Guix, no? Jo aquí, però sí, és a dir, crec que hi ha Al un moment... contrari, està de puta mare. Està de puta mare, no has vist acompanyadíssim. la portada de l'últim disc, està de puta mare, està millor que jo, No ens cabró. fiquem a mi, que com s'enfadi ens rebenta amb el braç aquest que té. No, i se'ns tanquen totes les portes de l'audiovisual i el musical, No, però sí que és veritat que arriba un moment que crec que els tios entrem com en una deriva de voler, doncs això, anar molt al gimnàs, de dir tonteries, de a vegades fotre'ns en política sense saber de què collons estem parlant. Sí, estàs parlant mentalment, no físicament. Sí, molt mentalment, és a dir, però que també va acompanyat d'aquest... El que deien abans de la crisi aquella dels 50, que la gent es divorciava, es comprava una moto, les casaves... Saps? Pues, crec que estem anant aquí i jo ho estic veient com algo que menys ho espero no tornar-m'hi mai, però bueno, jo què sé, mai pots dir... Jo crec que vaig al revés, perquè el 2009 estava veient l'Hormiguero. Exacte. Sí, Ja, Marc, crec és que vaig cap a millor, és que tu has fet una bona feina de construcció que t'ha portat al bon camí. Total. Sí. Doncs escolteu, ara si us sembla sí que ja anem a enfilar la recta final del programa. I res, doncs escolteu, fins aquí la corda fluixa d'avui, una estona d'aquestes que s'allargaria sola, ja ho hem vist, avui amb Edu, que ha vingut a compartir-nos l'harmonia de les esferes, però també tot el que hi ha entre cançó i cançó, idees, processos, dubtes, maneres de fer, tot. Un univers que no busca el dramatisme fàcil, sinó que s'atreveix a mirar cap endins, sense deixar de ballar, sense deixar de connectar i des d'aquest sarcasme, no? Un projecte que creix entre planetes, però també entre escenaris i que demostra que encara es poden fer discos amb discurs, amb intenció i esperem i et desitgem que molt de recorregut. I com sempre, abans de marxar, moltes gràcies. Gràcies al nostre tècnic de confiança, a l'Edu, que avui ens ha tornat ha estat pendent de que tot anés com cal. Gràcies a J-Ris Productions per deixar-nos aquest increïble espai i per aquesta confiança en el nostre projecte. I sobretot, gràcies a totes aquelles persones que cada setmana ens escolteu i ens feu costat. Això és el que ens fa créixer una mica més cada dia. I gràcies també, evidentment, Edu, quant d'Edu, avui? Molt d'Edu. Sí, per confiar en aquest espai, per venir a explicar-te i per compartir aquest moment amb nosaltres. Et desitgem que aquest disc voli molt lluny, però sobretot que et trobi llocs on quedar-se i directes on tot això agafi forma i vida. I ara, escolteu, abans de marxar, quedeu-vos, perquè ja sabeu que a la corda fluixa ens agrada acabar com toca. Edu, que la teva música ens guiï fins al pròxim programa. Vale, pues res, toco Júpiter, que és de la segona part del disc, que surt d'aquí 2 setmanes, jo crec. I res, és un tema, l'hem parlat abans, que va una miqueta sobre aquesta imatge de l'artista i de l'ego i de ser com molt gran i molt feliç tota l'estona i de no estar-ho tant, una mica. O sigui que res, espero que us agradi i això. Extravagant, el gran ponent, un rei vivint per sobre de qualsevol moment,
deliris de grandesa i promeses de paper es van desfent quan toquen l'aigua. En quin moment? I just quan tot semblava anar molt bé, arriba una altra cosa i el deliri es dilueix. No hi ha progrés fent d'una flor l'estiu i fent trencar la norma. I la grandesa que emetia desbordava d'energia els seus cervells i enamorava la gent que m'aplaudia pensant que estava bé i jo moria lentament, somrient. Les tardes van passar, les nits i els patiments s'obrien pas dins la memòria del Júpiter immens de gasos i metalls. Els crits que s'escoltaven feien por i pronosticaven l'hecatombe del teixit més personal. El show ja començava i ell ja no s'emocionava amb la gent que el venia a observar. No estan atents, no saben res. I la grandesa que emetia desbordava d'energia els seus cervells i enamorava la gent que m'aplaudia pensant que estava bé i jo moria lentament, somrient. Ja no sé què hauré de fer, jo sempre em veig tan fràgil i poc grandiloqüent i ja em desborda el sentiment de ser bona persona fingint que estic content davant la gent. Molt bé! Molt bé! Això que tallat, tio. No. Bé, una mica... La cosa més greu perquè no em dóna la... Com sempre, supereu-me amb la felicitat